Hola, soc la Mercè, soc psicòloga i et vull donar alguns consells per passar millor aquesta quarantena. Estem vivint moments molt difícils, moments de canvi, moments que ens provoquen ansietat, desànim, tristesa i també moltes vegades por. I aquesta por fa que ens bloquegem, que no sapiguem tirar endavant. I per això penso que és important saber com afrontar-ho. Què podem fer? Bé, primer, no obrim el paraigües abans que plogui, no anticipem. Si ens ve un pensament negatiu, traiem-lo de sobre i posem un de positiu. Sembla molt fàcil, però simplement és no reforçar aquell pensament negatiu. Segon, anem a fer una llista amb coses que voldríem fer, evidentment que puguem fer-les a casa. Es tracta de fer una llista acurada, una mica pensada, amb il·lusió, amb esperança, amb una miqueta d'imaginació. Per exemple, en la llista podríem posar, anem a pintar un mandala, seria una cosa, per exemple. O anem a ordenar unes fotos antigues, que mai tenim temps. O bé, fem un sabó artesanal. Això serien coses que podríem posar a la nostra llista i el que és molt important, després seguiu-les. Tres, fes exercici segons les teves possibilitats. Fes una rutina i cada dia segueix la mateixa rutina a la mateixa hora i veuràs com te trobaràs molt millor. 4. Exercita la teva ment. Fes algun vídeo de relaxació o de meditació que et faci sentir millor, més tranquil. I fes-ho a cada moment que ho necessitis, sobretot a la nit abans d'anar-te'n a dormir. Tot això pot ser molt obvi, però a vegades és important que ens ho diguin per recordar-ho i per començar a fer totes aquestes coses que us he explicat. Aquí sota trobareu algun vídeo, algun enllaç d'una meditació i un altre d'alguna taula d'exercicis. Podeu trobar moltes al YouTube o allà on vulgueu, d'acord? Moltes gràcies. Cuideu-vos molt. Adeu.